Hola, jo soc Isabel i ens trobem al Museu d'Història de València. A conseqüència del 8 de març volem commemorar el Dia de la Dona. Per això vos parlaré de Víria Acté, una de les primeres dones valencianes de les quals tenim informació. València va ser fundada l'any 138 a.C., en època del cònsol Dècim Juni Brut. Va ser una de les ciutats romanes més antigues d'Hispània. L'escassesa de terres a Itàlia, la necessitat de controlar la península ibèrica i l'estratègic enclavament a mig camí entre Cartago Nova i Tarraco expliquen el naixement de la nostra urbs. La ciutat va prosperar ràpidament i els primers habitatges provisionals van deixar pas a construccions més estables. Però, al 75 a.C., en el transcurs de la Primera Guerra Civil Romana entre Sertori i Pompeu, la ciutat va ser destruïda i va quedar abandonada vora mig segle. Posteriorment va ser refundada, amb rang de colònia ja en època d'August. La recuperació va ser veloç i a la segona meitat del segle I després de Crist la ciutat creixia de forma vertiginosa, amb nous colons i importants edificis i infraestructures, com el Fòrum, el Circ o l'eficaç sistema d'abastiment d'aigües. A la societat de València, igual que a la societat romana, la família era un grup de persones sota la tutela del pater familias. En aquesta estructura social, les dones que tenien pitjors condicions eren les esclaves, ja que no eren persones lliures o lliberta. De totes maneres, era possible aplegar a ser una persona lliure. Un bon exemple d'això podria haver sigut Víria Acté. Perquè en aquell moment existia una significativa producció local a la qual la nostra protagonista jugaria un paper rellevant en l'àmbit local. Víria Acté va estar casada amb un tribú militar que formaria part d'una important família i junts van contribuir a la res pública. S'ha conservat part d'una inscripció monumental que alguns autors relacionen amb la refundació de la nostra ciutat. Encara que existeix un debat historiogràfic, alguns investigadors pensen que seria una ofrena a Mart August per part de Víria Acté i el seu marit, els quals haurien reconstruït el temple d'acord amb una promesa. Tot això després d'haver sigut destruït com a conseqüència d'una catàstrofe o plagues. Es tractaria del primer cas de munificència privada documentat al centre de la ciutat, al qual un matrimoni format per destacats ciutadans va sufragar la reconstrucció d'un monument. Fent referència al que acabem de mencionar, podem trobar el seu nom a la catedral, concretament en un dels pilars de l'Arcada Nova de Francesc Baldomar. A finals del segle I, en el període de major esplendor de la València romana, apareix la nostra figura d'interès, Víria Acté. Els seus orígens són un poc incerts, encara que se sap que el cognom Acté era freqüent entre les esclaves i que probablement fou de procedència servil i posteriorment lliberta. El que sí sabem és que el seu nom va quedar immortalitzat a través de diferents inscripcions trobades a la nostra ciutat. Tots els indicis apunten al fet que es va convertir en una empresària d'èxit amb un gran reconeixement social. Encara que era una dona casada, va poder dirigir un taller d'artistes especialitzat en l'elaboració de làpides i escultures que va deixar la seva empremta en el Fòrum de València. El fet de dirigir un taller, comptar amb lliberts i un obrador al seu càrrec ens pot cridar l'atenció. Això es deu al fet que ho mirem des de la nostra perspectiva actual i com a conseqüència del rol passiu usualment encomanat a les dones en l'antiguitat, però això havia començat a replantejar-se segles abans. Es tracta d'un exemple de dona gestora del seu patrimoni individual i propietària d'un taller d'escultures, el qual estaria al servici del culte públic i pot ser de la creació d'escultures honorífiques. Va aconseguir gaudir de riquesa i prestigi a la seva ciutat natal. D'altra banda, sabem que durant el període Flavi Antoní la ciutat va créixer, sumant a les seues infraestructures el circ, un aqüeducte o ninfeus. Ara bé, coneixem alguna font epigràfica, a part de la ja mencionada, que ens parli de la seva existència? La resposta és afirmativa. Les inscripcions epigràfiques que sustenten el seu pas per la història de València són dedicades pels seus lliberts,
una altra dedicada per Caio Atilius Severus i una tercera per Fàbia Gratia Maximila. Els llaços que la unien amb estos dos últims personatges podria tractar-se d'assumptes econòmics, família política o amistats. A part d'aquestes inscripcions, també es conserva una escultura relacionada amb el treball que es portaria a terme al seu taller. Algunes hipòtesis afirmen que podria ser la deessa Fortuna. La van trobar a unes excavacions que es van portar a terme al carrer de Sant Vicent, zona que seria utilitzada en el seu moment com a cementeri romà. Mai sabrem si va estar al lloc adequat en el moment adequat o si va tindre una ardua vida que finalment va veure els seus esforços recompensats. Però sí sabem que el seu camí no va ser fàcil. Van haver-hi més dones protagonistes en la seva època, però cap va deixar empremtes arqueològiques tan tangibles com Víria.